Començar a organitzar fòrums d'ocupació naix de detectar una necessitat existent en la població, perquè l'atur estava afectant ja a uns nivells molt, molt elevats, i vam considerar una iniciativa interessant per tal de poder ajudar a totes aquestes persones que estaven en recerca activa d'ocupació. Tot va néixer a la primera llançadora d'ocupació, que va tindre lloc ací en Vila-real. Mireu, l'Ajuntament de Vila-real en un any hem invertit 4,6 milions d'euros en plans d'ocupació. En plans d'ocupació que han aplegat a 500 famílies de Vila-real, en les quals hi havia persones que ho necessitaven molt. Però nosaltres pensem que no només es tracta de donar ajudes, sinó també de generar oportunitats. Generar oportunitats com les que estem generant avui ací. Sí, bueno, només he tingut una entrevista i la veritat que molt bé i molt amable el xic. Més que res, deixar currículum i ja la sort que lo que diga. En quant a participants en aquest fòrum d'ocupació, el Fòrum Ocupat 2019, comptem amb 23 empreses que estan realitzant processos de selecció, estan fent entrevistes de treball a les persones que ho han sol·licitat. Després comptem en un número de 12 entitats, agents socials que treballen en matèria d'ocupació, així en la província de Castelló. Persones assistents s'han inscrit més de 2.000 persones. Es realitzaran aproximadament unes 900 entrevistes de treball, o sigui que no és poc, i esperem que les persones puguin trobar els seus objectius. A banda, de manera paral·lela, també comptem amb una sala de conferències en la que tenen lloc 4 conferències motivacionals, impartides per Elena Arnaiz, per Rubén Montesinos, per Fabián Villena i per Sergio Ayala, que és d'ací de la Terreta. Des de la Vora, des del Servei Públic de Formació i Orientació, ens dediquem bàsicament a això, a formar i a orientar a les persones que busquen treball o que volen millorar el seu treball per aconseguir aportar els currículums que quadren en les demandes de les empreses. I tenim un munt de programes, i no m'extendré, de contractacions a través dels ajuntaments, a través de les empreses, per a gent més jove, per a gent menys jove, per a gent més titulada, per a gent menys titulada, però al final esta història de l'ocupació va de sentar en la mateixa taula a la gent que busca treball i a la gent que ofereix treball. I este és l'espai més adequat possible. Reconozco y agradezco muchísimo al secretario autonómico, Enric Nondedeu, que públicamente, allá donde va, y los cargos de la Generalitat reconozcan que Vila-real ha sido una ciudad pionera en intentar hacer cosas diferentes, innovadoras. Y para acabar, quiero agradecer muchísimo, porque siempre parece que nos tengan que agradecer a las administraciones. El dinero no es nuestro, es vuestro. Y nuestra obligación es intentar hacer lo máximo posible que podamos para ayudaros. No nos tenéis que dar las gracias, es nuestra obligación. Pero nosotros, como políticos, sí que le tenemos que dar las gracias a la gente que hace posible eso con mucho esfuerzo. Y yo quiero especialmente a los funcionarios, a los sufridores, al Departamento de Economía, que también ellos nos dan ideas y nosotros tenemos la obligación de canalizarlas. Y a todas las entidades de esta ciudad que nos ayudan cada día a generar estas ideas. Pues fem una valoració molt positiva de la jornada en quant a assistència, en quant a número d'empreses participants, que se triplica respecte a l'edició anterior. Estem molt satisfets per l'espai, que permet acollir a moltíssimes més empreses, moltíssimes més assistents. Des de RH en Positiu volem donar les gràcies també a Xavi Ochando, a la Regidoria d'Economia, de Promoció Econòmica, per confiar un any més en nosaltres l'organització d'aquest esdeveniment.